Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga. Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. El Perelló també ha celebrat aquesta tradició, tot i la pluja. Així, la jornada va comptar amb força participació pels seus veïns. L'alcaldessa en funcions, Maria Cinta Lleó, ha lamentat, però, que no s'ha pogut completar el circuit de catifes, ja que cada cop són menys els veïns que les confeccionen. Enguany s'ha decidit fer una mica de canvi de format, perquè com que molta gent s'ha anat fent gran i han anat abandonant el fer catifes, que és el que es feia originàriament a tot el recorregut de la professó, com heu vist enguany ja només s'ha fet el voltant de les taules allí en para el mossèn cada vegada durant el tram de la professó. Bueno, ha participat més gent de la que en principi esperaven, això és cert, i perquè en principi només havien de ser els pares, però molts veïns s'hi han sumat. I bueno, és una cosa bonica perquè no deixa de ser estat els veïns d'un carrer fent això, fent allò. No ha sigut una mica, com heu vist ara també la professora, una mica passada per aigua, no hem pogut acabar de passar la tarda bé, la banda ha hagut d'abandonar, i bueno, és una cosa bonica, una tradició des de fa molts anys, aquí al poble i com a molts de pobles, la professora del Corpus acompanyada de tots els xiquets i xiquetes que fan la comunió. Avui ha hagut de ser així, amb paraigües, passada per aigua i com hem pogut, però bueno, ho han fet.